Canviem de qüestió. Dijous la Biblioteca de la Bòbila acull la presentació del llibre El último invierno, de Raúl Montilla. Es tracta de la novel·la guanyadora del primer certamen internacional de novel·la històrica Ciudad de Úbeda. La presentació, que es farà a 8:15 del vespre, consistirà en una conversa de l'escriptor amb el periodista de TV3, Toni Puntí. I si la